Hola a tots i totes i feliç Sant Jordi. Bueno, com ja veieu, desgraciadament aquest any no podem celebrar aquest dia de la manera tradicional, però jo crec que estava clar que no anàvem a deixar passar aquest dia sense celebrar-ho de qualque manera. Així que, bueno, com està començant a ser habitual en aquests temps tan excepcionals que estem visquent, vam haver de treure la nostra part creativa i innovadora i trobar alternatives per poder fer un petit homenatge en aquest dia de Sant Jordi de manera virtual. Així que moltes gràcies abans de seguir a totes les persones que han fet possible aquesta jornada i que totes puguem posar el nostre granet de sorra perquè tothom a casa pugui gaudir d'aquest dia. Jo vinc a presentar-vos una activitat que hem preparat des de l'Ajuntament de Sant Lluís per aquest Sant Jordi a Redossa, però abans de fer-ho voldria fer-vos una petita reflexió. Hi ha una cita del filòsof francès René Descartes que diu una cosa per l'estil de tota bona lectura, tota lectura de bon llibre és una conversa amb les grans ments del passat. I jo l'he trobat bastant encertada, aquesta frase, no? Personalment, jo som bastant lectora i el que m'afascina, el que sempre m'ha fascinat des de petita, és la capacitat que té la lectura, la literatura, els llibres, de transportar-nos, no? De transportar-nos a altres temps, a altres espais, inclús a altres mons. I conèixer aquestes altres realitats mos dona perspectiva per poder reflexionar sobre la nostra pròpia realitat. No? Llegir ens fa viatjar, ens fa aprendre, ens fa créixer i ens fa persones crítiques. I crec que en aquests moments aquestes coses són fonamentals. Estic segura que en aquest temps de confinament la lectura està sent una molt bona companya per moltíssima gent i per aquelles persones que no us considereu grans lectors o grans lectores, us animo a que aprofiteu aquest temps per intentar proveu de llegir, agafeu un llibre, botcells i deixeu-vos endur. Pot ser una experiència màgica que alimenta l'ànima, no? Així que penso que com ara mateix és tan important que ens cuidem, tant físicament com emocionalment, llegir és una bona manera de fer-ho, per jo. Així que vos comparteix aquesta afició meva i espero que us animeu també a provar-ho. Res, us presento ja la nostra activitat, vale? Mos l'ha preparada na Blanca Torres, que és professora de dibuix i pintura de l'Escola d'Ensenyaments Artístics municipal de Sant Lluís. Vale? Ella ha preparat un vídeo explicant-vos com podeu fer un llibre propi des de casa vostra. Una manera divertida i senzilla d'apropar la lectura a les famílies i als més petits i les més petites per fonamentar la lectura des de la primera edat. També comentar-vos que estigueu atents i atentes a les xarxes socials de l'Ajuntament de Sant Lluís al llarg del dia d'avui, que estem preparant una altra activitat que per seu format no encaixa dins d'aquesta programació d'avui, però creiem que us pot agradar molt també, així que al loro. I res, fins aquí la meva intervenció, espero que disfruteu, que podeu aprofitar aquesta activitat a casa i que tingueu molt bon Sant Jordi. Cuideu-vos, adeu!